com la setmana passada no va haver-hi roda de premsa, perquè el Consell d'Herència se va fer dimecres, perquè dimarts era festa, i després va haver-hi la roda de premsa de la Junta de Govern, vàrem enviar una nota explicant un canvi de normativa que consideràvem que seria important i que superava algunes anomalies urbanístiques que ens havien trobat el darrer any. No? Una indefinició important que provocava, en certa manera, qüestions com a mínim, bueno, no de dubtosa legalitat, però sí que verdaderament havia algunes coses que feien mal en els ulls. Volíem entrar un poc en detall avui d'aquestes qüestions. Era com, per exemple... Pots dir que... Molt bé, com per exemple, aquelles parcel·les que eren unifamiliars, no?, i que se destinava un 45% per ús complementari, en el final ens trobàvem que no se construïa cap construcció unifamiliar, però sí que se construïa un Leroy Merlin, no?, per posar algun exemple. Llavors, clar, en el final l'ús secundari no estava supeditat a l'ús principal i consideraven que això s'havia de corregir. I és veritat que eren algunes qüestions que ens hem trobat en diversos casos que també despertava algun dubte jurídic i volíem, bueno, posar en comú aquesta modificació de normativa. Ara el gerent entrarà un poc en contingut. Sí, hola, bon dia. Sí, efectivament, o sigui, el que s'ha fet amb aquesta modificació de normes ha estat corregir els aspectes de la normativa que al llarg d'aquests darrers, podríem dir, fins i tot 10 anys, no?, s'han revelat com a més disfuncional, no?, en relació amb els objectius del planejament. O sigui, un exemple seria que explicava en Toni, no?, que ens hem trobat que s'han donat llicències de l'Heroi Merlin, no sé, però Lidl, sí, o Aldis, establiments així, una zona que pensada per vivendes unifamiliars. No? Llavors, el senyor que s'ha comprat una parcel·la per fer-se un xalet, una casa, pues, se pot trobar que a l'altre costat del jardí pues, li apareix un Lidl perquè algú ha comprat 5 parcel·les, ha ajuntat tots els metres quadrats que podia fer, no?, i amb això ha fet un establiment d'aquest tipus. No? Després, coses com l'ocupació dels interiors d'illeta. No? O sigui, a 2004-2006 va fer una modificació de normes que permetia que dins l'Eixample es poguessin construir les plantes baixes de l'interior de l'illeta. No? I clar, això va en contra un poc de la tendència de totes les ciutats i també del nostre model de ciutat, no?, que passa per recuperar els espais lliures dins la ciutat, es verd dins la ciutat, etc. No? Altres aspectes... El tema, sí, se fa una reducció moderada, podríem dir, dels voladius permesos. O sigui, Palma és una ciutat amb carrers bastant estrets, o sigui, tot l'eixample de Palma bàsicament està fet per carrers de 10 metres, i només tenen 20 i 30 metres els carrers més importants, les antigues carreteres, Manacor, Inca, Solla i tal, i 20 metres els intermitjos, no?, com Blanquerna, Arxiduc, etc. Tot l'altre són carrers molt estrets que llavors fan molt difícil sembrar arbres, per exemple, no? I si a més tenim aquests voladius, no?, sobre el carrer, doncs encara estrenyem 2 o 3 metres el carrer. No? I llavors, bueno, ara s'ha fet una reducció moderada, que bueno, durant la revisió del pla general ja veurem si ha de ser més intensa o no, com es poden demanar des de certs sectors. No? Altres aspectes... Bé, un altre tema important és el tema també de l'ús unifamiliar, que segons havia quedat amb alguna modificació que s'havia fet el 2006, pues es confonia molt amb l'ús plurifamiliar, no? O sigui, es trobava que es desvirtuava un poc el caràcter que se li va donar ja en el pla general. I bueno, encara alguna cosa més en relació a l'adaptació en el terreny, per exemple, de les edificacions, que ara hi havia unes indefinicions en el que era planta soterrani i planta semisoterrani, que feia que potser certs terrenys en pendents, pues, potser podien aparèixer un parell de plantes de vall al carrer que no estaven com a previstes en el planejament inicial. No?
i amb l'impacte que té, especialment en aquests terrenys en pendent. Bé, és una mica tot això. Sí. Incidir en la qüestió que duim un any i pocs mesos a la gerència d'urbanisme, de model de ciutat, i és vera que el primer trimestre de l'any que ve jo crec que ja haurem procedit, a excepció de la revisió d'espai general, a canviar quasi tota la normativa d'urbanisme. Estic parlant del tema del catàleg, hi haurà un nou pla de paisatge urbà que reguli l'estètica de la ciutat, estem treballant amb el tema del pla d'usos per regular aquesta activitat econòmica dins els eixos cívics, i després estem tirant endavant també algunes qüestions com el pla especial de Joncat, que d'això sí que vos volíem parlar, perquè està a punt de ser culminat, duim un any de feina diversa, molt de tècnics, perquè és un barri singular, és un barri únic de la ciutat, que forma part de la skyline de la façana, i és vera que necessitava uns criteris de protecció i d'estima a l'hora de poder, en certa manera, tenir un pla especial que cuidi i que estimi el Joncat. En relació a les diferències entre aquest pla especial que ara estem treballant i el pla especial que va tombar el Consell de Mallorca del Partit Popular, que era un autèntic desastre, bueno, hi ha diverses qüestions que poden posar en comú amb altres. Primer, se lleva aquell gran mur de ciment, se fa una alineació de la nova urbanització que s'adapta totalment amb el teixit de Joncat, hi haurà menys pàrquings, menys locals comercials, menys edificació i una proposta que verdaderament posa en valor aquest barri. En relació amb els molins que estan en mal estat, se canviarà el seu ús, en un principi actualment està com a sociocultural privat, que se pugui convertir en habitatge. La impossibilitat de l'Ajuntament de poder expropiar aquests dos molins per motius econòmics, però sí perquè la iniciativa privada pugui facilitar, que se pugui facilitar la iniciativa privada que puguin rehabilitar aquests dos molins. I també amb l'exigència que d'una vegada per totes aquests dos molins se rehabilitin i no siguin aquesta imatge que donam a la façana marítima de dos molins degradats. També un gran espai públic davant del solar del Mar i Terra, i la veritat és que estem especialment satisfets. Ara ja queda només acabar de redactar la proposta, que més o menys ja està ja tot formulada, i bé, la passarem a aprovació inicial i evidentment també el Consell de Mallorca, qui regula la llei de patrimoni i que regula els BICs, també dirà la seva paraula, però sí que és veritat que hi ha hagut una feina coordinada amb el Consell i amb els seus tècnics per tal que les postures s'apropessin i no es tornin a passar episodis lamentables d'una aprovació inicial i que després se tombi en el Consell de Mallorca. Si Joan vols donar un parell de detalls més. Jo crec que ho has explicat bé, o sigui, ara, evidentment donarem més detalls, no? quan ho duguem això a aprovació inicial, com ho havíem explicat, vam començar fent una maqueta de tot el barri, que pensant que ha estat una eina molt interessant. Sí, molt interessant i útil, no? per aquestes converses amb els veïnats, perquè per veure, mira, això és el que sabria si tot ho poses dins en el passeig marítim, o sigui, permet que la gent se'n faci una idea de lo que s'està proposant i a lo millor per cada una d'aquestes parcel·les més grans, pues, teníem hem tingut quatre o cinc propostes diferents, no? que anaven moguent i es podien anar vent i tant, i també amb el Consell Insular el mateix.